Avui és l'Alcúdia, la població que ens visita en este balanç anual 2020. I ho fem de la mà del seu alcalde, d'Andreu Salom. Andreu, benvingut al plató de Grup Televisió. Moltes gràcies per haver-me invitat i per a compartir aquests moments amb vosaltres, que sempre són, de cara als Nadals, necessaris i agradables. Gràcies. 2020, fent una vista enrere, bueno, pandèmia i pluges, tenim de tot. L'any 2020 encara no s'ha acabat. Això no ho dic en cap per res, però està sent un any, jo ho he dit moltes vegades, és extraordinari, excepcional, però jo penso que és el que ens ha tocat viure, tenim que superar aquests dos entrebancs, o algo més que entrebancs, perquè això ja és un... Això ja no té la categoria d'entrebanc, això ja és molt més problema, molt més gros, però són els problemes que ens ha tocat viure, ens ha tocat superar, perquè totes les generacions han tingut que viure o passar així mateixa, així al Cira, en tota la comarca de la Ribera, però així al Cira, sabeu el que és patir pantanaes i riuaes, i a l'Alcúdia no tant, i en aquell moment tampoc se ho mereixia ningú, tot el que passava, tot, i el poble va renàixer d'eixes cendres, i la comarca va renàixer d'eixes cendres. Jo ara espere, jo sempre dic que espere, ja no sé si és més un desig o una esperança, de que els pobles, la comarca, renaixga d'aquest moment, que és un moment extraordinàriament difícil i complicat, però tenim que agir d'estar, no se'n queda altra. No queda altra. Sanitàriament, l'Alcúdia, igual que l'Alcúdia, totes les poblacions, n'hi ha dues fases ben marcades, una primera fase, confinament, la gent a casa, i en una fase de desescalada, arriba l'estiu, mobilitat, i després ja a partir de setembre-octubre una segona onada. D'allò de la primera ja n'hem parlat i sabem que la comarca va estar prou controlada. La segona part és on realment hem tingut els problemes en la comarca. Efectivament, realment la segona quinzena de setembre comença l'escalada cap a dalt i el pont famós del 9 d'octubre, la Pilarica i demés, ja se dispara. Nosaltres veníem manejant-nos entre 10, 14, 9 casos, sempre en 14 dies, en una incidència per 100.000 baixíssima, i passa aquest pont del 9 d'octubre i a partir d'ahir mos n'anem, mos empuixem, la pujada, l'escalada és... I arribem, freguem els 100 casos en 14 dies, que això suposa una incidència pràcticament de 800 casos per cada 100.000 habitants. Portem 4-5 setmanes que hem anat baixant, 97, 93, 91... Però en aquest moment, avui mateix hem tingut la reunió setmanal, la setmana passada en donaren 43 casos en els últims 14 dies, avui estem atravessant 48 casos en els últims 14 dies. Dius, hem trencat la tendència a la baixa, ha pujat mínimament, però clar, és que el sol ja no és els 10 o 12 o 14, el sol ja dels 40 no estem baixant. Això és una incidència de vora fregant a treballar els 400. I estem ahir, i en les dades d'avui, com cada dijous Salut Pública ens les dona, no estan encara recollides les dades o el resultat del pont de la Puríssima. I jo no sé la setmana que ve què passarà, però jo avui, automàticament, com cada dijous, hem fet el comunicat, l'hem llançat a les xarxes socials, al CEDIM, que és el WhatsApp municipal, i al Facebook. Si la setmana que ve no va baix, sinó que va cara amunt, tindrem que aplicar mesures més restrictives i potser hem de passar els Nadals d'una forma més restrictiva, perquè és que no n'hi ha altra. Sí, sí. En l'apartat econòmic de gestió directa de l'Ajuntament, evidentment, l'Ajuntament d'Alcúdia té un pressupost que executar, i aquest pressupost, com en totes les poblacions,
va per l'aire. Claro. Va per l'aire i comenceu a fer modificacions de crèdit, senzillament perquè n'hi ha partides que no s'executen, festes cauen totes, les associacions totes culturals, festives i tal, i se va destinant tot aquest diners pues, a parar serveis socials, plans d'empleo, apoyats per la Diputació, apoyats per Generalitat. Bàsicament, nosaltres ja començàrem les primeres setmanes de la... Pareix que siga, les primeres setmanes era març, pareix que fa anys. Començàrem ja a aplicar mesures en el seu moment, d'eximir del pagament de determinades tasses, a l'ocupació de via pública, taules i cadires, a la venda no sedentària en el mercat. En aquest moment, a més, fèrem una operació que jo crec que en aquell moment vaig considerar, que algú igual no ho entendria, però fèrem una operació extraordinària de tesoreria, una operació a curt termini, perquè en aquell moment consideraven que era per a pal·liar aquest efecte que ja anava tenint en la economia, fèrem una operació de tesoreria per a injectar liquiditat a l'Ajuntament, per a pagar tot el que havia pendent de pagar i per a totes les despeses que anaren produint-se, pagar-les immediatament. I efectivament, en juny, el mes de juny, ja fèrem un ple extraordinari en el qual ja fèrem una modificació de crèdits, recollint totes aquestes... algunes despeses que no anem a tindre, ja encarant el pressupost o injetant-li pressupostàriament diners a les partides, sobretot de serveis socials, d'una línia d'ajudes als comerços i a les empreses que es tingueren que veure obligades a tancar arran del Real Decret 463 de la llei, del tancament de les empreses, que per cert estem a punt ja finalment ja de poder ja fer i pagar als comerços i empreses locals, bars, restaurants, comerços i aquesta línia de subvencions, però bàsicament on dedicarem tots els diners i més han sigut a ajudes a serveis socials. Ajudes a pagar subministraments de llum, d'aigua, de lloguer, les ajudes peix que diuen d'emergència, això és on ens hem volcat fonamentalment. Però, a més, enguany hem fet una extraordinàriament, sabeu que en Alcúdia, des de fa molts anys, des de fa almenys 11 o 12 anys, venim dotant d'ordinadors portàtils als estudiants de primària. Habitualment sempre eren per als estudiants de cinquè. Enguany, i també hi havia una línia d'ajudes que subvencionaven part de lo que els estudiants de grau mitjà i superior i d'estudis universitaris també per a l'adquisició d'equips informàtics. Enguany, donat que en molts casos se van veure obligats a teletreballar i a teleestudiar i cada vegada això no sé si serà ja per a sempre, però almenys ara va ser necessari. Enguany hem ampliat, a part dels ordinadors per als alumnes de cinquè, també per als de quart. Ja, més, ho han fet ja, de fet ja s'han repartit, ja s'han assignat, ja estan els estudiants utilitzant-los i també per als estudiants de universitaris i de graus, de cicles formatius de graus superiors. Però, a més, enguany també, que tots els anys l'Ajuntament de l'Alcúdia i els estudiants universitaris i també de cicles superiors tenia les ajudes al transport escolar. Enguany, d'una forma extraordinària i degut a la situació en la que ens trobem, les hem incrementat un 20% i, a més, les anem a traure ja. De fet, tingueren que aprovar en el darrer ple aquesta modificació de l'ordenança, incrementant-la en aquest 20%, almenys en guany, i mentre durara la Covid, i anem a pagar-la el més aviat possible. Tot això que fa, doncs, almenys estar al costat dels nostres veïns i veïnes en els moments en els que més ho necessiten, perquè les administracions públiques estem per a aquests moments. Això, com diem al principi, és un moment extraordinari, dificultós, però és que és ara més que mai ens demanen els nostres veïns i veïnes que estem al seu costat. I
A banda del Covid, a banda de tota aquesta atenció personalitzada als veïns, l'Alcúdia té una... no és que té, ha tingut una fulla de ruta de cara a les seues inversions, sí. de cara a tot el que s'ha fet al llarg d'este 2020, com pugui ser actuacions en el Pla Edificant... Correcte. Aleshores, sí que al principi... bueno, es queda paralitzat un poquet tot per temes burocràtics, però després ja ha tingut el seu recorregut i ha anat executant-se totes aquestes qüestions. Efectivament, en Alcúdia, en la primera fase del Pla Edificant, parlo de primera fase perquè, veuràs perquè ho dic, ens atorgaren les ajudes per a actuar en tres col·legis de primària, Heretàs, Batallari i Les Comes. Les tres actuacions s'han iniciat ara en setembre. La previsió és que duren les obres el que dura un curs escolar, que si no passa res, a l'estiu puguen estar enllestides i acabades. Tenim una segona fase d'aquestes ajudes que demanaran el Pla Edificant, que era, i ahir encara no tenim la bandera blanca de que ja està ahí, una actuació en històrica, una antiga i històrica reivindicació de implementar els cicles formatius al CUDI, a l'IES, els CEBOLS, per a la qual cosa feia falta la construcció d'un edifici. Ixa part, perquè nosaltres demanàvem en el seu moment quatre obres, tres ja estan en marxa, ixa quarta, que és per a nosaltres, tal vegada, si no la més, si no, jo crec que és la més important, ahir encara no m'ha arribat. Encara estem a mitjà de la legislatura, el Pla Edificant s'ha anat allargant i és una fita que hem d'acabar d'arredonir i acabar d'engestir, perquè aquesta actuació del Pla Edificant era la prioritària. Tot això, aquestes actuacions en els col·legis de primària, en una d'elles era per a retirar uns barracons que havien en batallar, que està justament al costat de la Casa de la Cultura, i que per una vegada per totes anem a erradicar i eliminar, i dues actuacions en les altres escoles necessàries ampliant unes aules que no ho necessitaven. Això pel que respecta al Pla Edificant, que com jo dic, ha començat bé, ha començat en setembre, s'acabarà, si no passa res, perquè sempre n'hi ha que anar, i més ara no pots dir, això acabarà, però jo tinc la confiança que acaben i que el curs 21-22 ja estiguin aquestes obres engestides i tinguin clar la quarta pota del Pla Edificant. Però, efectivament, enguany, la resta d'inversions, fonamentalment les que penjaven del Pla d'Inversions de la Diputació de València, que era pel bienni 20-21, estem ara començant, perquè realment entrar en vigor i ja es podia començar a treballar i a preparar aquestes inversions a mitjan d'octubre. Aquestes obres eren la majoria d'aquestes obres havien estat elegides i triades a través dels pressupostos participatius i de forma participativa per part dels veïns i veïnes de l'Alcúdia. Estan a punt de ja a gener i febrer començarem, però a més n'hi ha una obra, una actuació que jo m'agradaria destacar, jo crec que és important, l'avinguda Guadassuar, la que va de la rotonda de l'Olivera, de sempre, a la rotonda de l'Institut. Ahir hem sigut beneficiats, o hem sigut agraciats, o hem sabut preparar un projecte que fora acceptat i aprovat del Pla de Reconstruir Pobles. Ahir va canviar totalment la fisonomia del que ara és una carretera, d'entrar en una incidència de tràfic altíssima per sobre els 15.000 vehicles diaris, per a convertir-se en una avinguda a l'estil i semejança de la que és l'antiga Nacional 340, que ara és l'avinguda Antonio Almela. I això va ser una inversió magnífica, estem parlant de 700, per damunt de 750.000 euros, dels quals 545.000 van haver de subvencionats per la Conselleria, en aquest cas d'habitatge, i jo crec que va ser, a més, ahir sí que n'hi ha plaç. Això va fer-se entre el 21 i el 22, amb qual cosa quedarà aquesta part del poble, aquesta entrada del poble, jo crec que va ser una d'aquestes obres que va haver un abans i un després. Va canviar absolutament. La fisonomia de la... I el poble urbanísticament va anar cap allà. Jo penso que va canviar el poble a muntó, i jo crec que aquesta és una de les que
anem a veure, totes les inversions, encara que sigui a canviar un taulell, per a mi són importants. Però això li tinc especialment carinyo perquè va a tornar, com en el seu moment va ser l'avinguda d'Antonio Almela, va canviar la història de l'Alcúdia. Aquesta va ser no tan gran, però va a tornar a canviar la història de l'Alcúdia perquè va el desenvolupament urbanístic i social i veïnal va canviar cap a aquesta zona. Molt bé, i també heu recuperat una qüestió molt important i és el Magre, la senda del Magre, en una actuació de la Diputació. També mitjambientalment, d'alguna manera, és un espai que estava perdut i que d'alguna manera és per a gaudir la gent de la comarca i la gent d'Alcúdia. Sempre s'ha dit, i Alcúdia no ha sigut una excepció, que els pobles de la Ribera del Magre han viscut quasi sempre d'esquenes al riu, és cert. Jo recordo de menut que ahir el riu Magre, la referència que teníem sempre era la fàbrica de blocs que està allà mig en runes i l'abocador de la recollida del fem del poble se recollia i s'abocava allà al costat del riu. I anar per aquest camí, al costat de la fàbrica aquesta de blocs, i els muntons de fem, els rossegadors i rates i tot per allí, i allò era allò feia por. Fa 8 o 10 anys, pràcticament, sent ja alcalde Robert, ja va pegar un primer pas, guanyant-li ja un poc de terreny a la ribera del riu, i fent ja una zona, van plantar arbres, se va fer allà una zona d'aparcament, i una zona ja d'oci, se va fer una primera fase d'aquesta zona d'oci que vam acabar de completar l'any 2018, també en una subvenció de la Diputació, fent una zona d'oci al costat d'aquesta zona d'aparcament i d'aquesta zona per a poder acampar inclús, ja al costat del riu. Però faltava fer, diguem, culminar-ho. Culminar-ho era recuperar aquesta senda del Magre, des d'ací de la zona d'oci fins al mirador de les aus. Poc més d'un quilòmetre n'hi haurà. I afortunadament tinguérem ahir la col·laboració i l'ajuda de la Diputació de València, que va sufragar al 100% ixa obra i que, si no recordo mal, jo sempre dic que tinc molta memòria, el passat mes de juny vàrem per fi poder ja donar, no inaugurar, però sí poder ja acabar-la, enllestir-la i poder ser visitada i sobretot guanyar una part més d'oci i d'esbarjo per al poble i, sobretot, viure de cara al riu Magre, que és molt important. Molt bé. Un Alcúdia que mira 2021 amb bons ulls, perquè el pla edificant dura noves inversions, noves instal·lacions. Per altra banda, començarà la part aquesta de l'avinguda de Guadassuar i moltíssimes altres actuacions que estan dins del dia a dia que té cada població i que va fent que vagi a canviar la fisonomia dels pobles. Andreu, queda que te dirigisques als teus veïns i veïnes, als alcudians i alcudianes, per a dues qüestions. L'any passat t'en haurà demanat només una, ara te'n demana dues. Una, felicites les festes, els Nadals, els desitges, allò que sempre se fa en aquestes fetges, però després la segona és la més important de totes. Més que el desig de bones festes, és el desig que les visquen amb responsabilitat, amb cautela. N'hi ha que arribar a les pròximes, no a esto, sinó als pròxims Nadals amb tots els components de les nostres famílies. Jo als meus veïns i veïnes els dic que vull desitjar-los bons Nadals, però a tots i a totes. Això significa que vull tindre-los a tots estos Nadals, poder celebrar els Nadals. I ho dic, no celebrar els Nadals en família no vol dir que estiguem tots junts, vol dir que puguem celebrar els Nadals. Això que dic jo no soc jo el que ho ha dit, el que ho ha inventat o el que ha fet aquesta frase, però és que és molt important. Els Nadals, desitjar els Nadals als meus veïns i veïnes vol dir que vull que estiguen tots, que no falti ningú, encara que siguin diferents, encara que sigui cada un a casa, encara que sigui cada un com puga, però que estiguin tots, que no falti ningú.
perquè el problema de passar uns Nadals en família deu ser molt dur que els Nadals es passem en família i que falti algú de la família. Això seria lamentable, duríssim, i això és el que hem d'evitar. Com podem evitar-ho? Jo sempre dic que n'hi ha una forma de poder evitar-ho. Jo sempre apel·le a la responsabilitat dels meus veïns i veïnes, però algú ja té forma part del seu ADN, una forma de treballar en equip, conjuntament, solidària. Alcúdia és un poble cooperatiu, per antonomàcia. I això vol dir que sap treballar en equip, que sap treballar tots junts, i que tots junts, treballant tots junts en equip, eixirem d'esta crisi, perquè no n'hi ha altra manera d'eixir. Per tant, vull desitjar-vos als meus veïns i veïnes uns Nadals a tots, i que estiguem tots, i que passem estos Nadals, tots, junts o en cada casa, però tots, vull tindre-vos a tots, i l'altre, que apliquem la responsabilitat i aquesta solidaritat que tant ens ha fet eixir de les males que han passat i que d'esta no va ser menys. I l'any que ve, com bé has dit, i els anys venidors, jo crec que van a ser molt millors perquè això ens va a enfortir. Andreu Salom, en nom de Grup Televisió, volem també felicitar-te aquestes festes nadalenques, tant a tu com a tota la corporació municipal i a cadascun dels treballadors i treballadores que formen part de l'Ajuntament de l'Alcúdia, perquè tant de valent han treballat en aquests mesos per treure endavant aquesta situació tan dificultosa. Així que felicitats a tots en aquestes festes. Moltíssimes gràcies. I a vostès, alcudianes i alcudians, la més sincera de les felicitacions nadalenques. Gaudiu d'aquestes festes, responsabilitat, mesures extremadament sanitàries, però sobretot el desig per a aquestes famílies que han perdut els seus volguts i que no podran estar, el nostre record per a tots ells. Gràcies a tots.